Aquest cap de setmana la JNC ha fet allò que poc saben fer. Hem fet allò tan apassionant que és somiar, dibuixar, esbossar un país que valgui la pena. Un país lliure. Un país que deixi a la gent jove construir el seu projecte vital i professional. Ho hem tornat a fer, com fem cada dos anys, amb la consciència de ser la joventut decisiva. Hem fet política en majúscules. Des de la força que ens dona, recorre el país de punta a punta, trobar a cada racó de Catalunya un militant disposat a que aquest país tiri endavant. Aquest és el nostre veritable tresor, aquest és el tresor que hem de fer créixer. En unes hores de transició com aquestes, la nostra generació té el deure i el repte de reconciliar la societat i la política. La política i els joves, el país i la llibertat. I ho hem de fer posant en valor la feina de cada dia amb els col·lectius locals, els col·lectius comarcals, a les universitats, als instituts, al carrer. Sortim a buscar més joves que es vulguin sumar a la causa de la llibertat del país i de fer-lo millor. I sobretot, entendre la política com una veritable vocació de servei al país i a la gent, com un instrument de millora del benestar. Fem carrer i treballem per guanyar la majoria de gent jove. El país no es pot trencar i en bona part depèn de tots els que estem aquí avui. L'eslògan d'aquest congrés, imparable, és el resultat de posar en una sola paraula tot el que en teníem que suposava el moment històric del país i també el moment intern de la JNC. Teníem clar que el país estava prou madur per assumir un procés ambiciós cap a la llibertat nacional, no ens va fer por. Avui, tres mesos després de l'aposta, podem dir que aquest eslògan fa justícia a la realitat. Procés imparable, jo a ser imparable, país imparable. Convergència Democràtica de Catalunya ha incorporat els postulats de la JNC pel que fa a l'horitzó nacional del país. Centenars, milers de militants s'han incorporat a les files del partit i han contribuït a que aquest faci, abraci un horitzó nacional sense límits pel país. El president Mas ha donat el tret de sortida cap a un procés de no retorn, fonamentat en l'exercici del dret a l'autodeterminació del nostre poble un procés serè i natural, com, a fe, com aquell que fa l'aigua quan arriba a la platja. Després de 300 anys de greuges i submissió, hem estat, som i volem ser. Tenim la nació i tenim la gent, i res no ens podrà aturar. No us enganyeu, el procés de creació de l'estat català no és només l'anel d'uns quants patriotes arreuixats, no és la ceba d'alguns nostàlgics. Tampoc cap aventura d'irresponsables. És la necessitat d'un poble que ha resistit amb vestides, que no defuig a ningú, que hi vol a tothom. Ningú pot anar contra la voluntat de decidir el que volem ser, perquè ens volem lliures, part d'Europa i del món. El camí cap a la consecució de l'estat català serà llarg i ple d'obstacles ens demanarà el millor de nosaltres mateixos. Molta, molta generositat. Fins i tot un punt de transcendència. La JNC hi té un rol capdalt. La Joventut Nacionalista de Catalunya es va fundar fa gairebé 33 anys, no gaire lluny aquí, a l'Empordà, a Platja d'Aro. Tal com ho van escriure els patriotes fundadors, la JNC treballa per assolir la llibertat i la igualtat de Catalunya amb la resta de pobles sobirans del món i ho fa a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Som hereus d'un llegat que ha traspassat de generació en generació. Siguem-ne dignes. Us convido a tots plegats, militants, delegats, fins i tot jubilats de la JNC, a fer un exercici de memòria històrica carregat de simbolisme. Penseu, remunteu-vos el dia que vau signar la butlleta. Intenteu recordar la conversa amb aquell o aquells que us la van fer signar. I convertiu aquesta manifestació de compromís polític en un acte que a través de la vostra força ha ajudat a fer madurar aquest país, el partit i a la JNC, cap a aquest procés imparable. El fil conductor de la nostra militància política és l'alliberament nacional, el treballar pel país, el guanyar la majoria social, normalitzar la llengua catalana a l'escola, al carrer, estirar el partit cap a postulats, diguem-ne, nacionalment més descarats. I ho hem de fer tots plegats, tots junts. Estimats militants, som de camí d'aconseguir aquell objectiu fundacional pel qual hem treballat incansablement. El president, el país i el partit ens tindran al seu costat. El repte ens demana una implicació sense precedents i també un punt d'èpica per interpretar la responsabilitat històrica que tenim com a organització. No fallarem. La JNC serà imparable per la, conse per la consecució de la independència. Aquest congrés també ens ha servit per definir el rol de la JNC en el moment actual. La que avui surt d'aquí és la JNC dels nascuts amb TV3, de la immersió lingüística, la dels Erasmus, del Twitter i del low cost. És probablement una de les generacions més ben formades de la història. Però per què no dir-ho? És també la de la crisi econòmica i la de les màximes cotes d'atur juvenil però és aquesta generació la que s'encara en el moment més històric i transcendental del nostre país. Ens caldrà tenir un plus de responsabilitat i consciència del que estem vivint, del que ens hi juguem com a poble. Oriol, serem al costat del president Mas com a fidels garants d'un procés del que ens sentim hereus. Remarem com els que més al vostre costat, però ens mantindrem fidels als nostres ideals que garanteixin el procés cap a la llibertat. En els darrers dos anys hem estat joventuts de govern, hem volgut parlar clar. Volem poder dir com hem de construir un país que valgui la pena. I ho farem des de la convicció que la nostra feina és la de servir al país sense renunciar mai a la nostra essència com a JNC. No volem ser els de les estridències. Volem ser els del pas ferm i la convicció, els de la responsabilitat i la transcendència. Però som joves i no tenim por. Podem i volem contagiar il·lusió desbordant a tothom. Alguns ens diran que no haver viscut determinats moments de la història contemporània de Catalunya ens pot fer un punt d'ingenus. Que ningú s'enganyi. Serem al costat repartint coratge i il·lusió. Però sense nosaltres, sense la gent jove, el procés no anirà endavant i no assolirem la llibertat. La JNC és en el camí d'aconseguir el seu objectiu fundacional. El nostre compromís el que avui aquí renovem és el de lligar-nos als somnis de molts dels que ens han precedit. Però sobretot, i el més important, el nostre compromís és no restar a l'expectativa. Sumarem, remarem i liderarem aquest procés imparable. Catalunya és un país petit, però que ve de molt lluny. Un país que ha arribat a la seva maduresa i que vol decidir sobre el seu propi futur. Un país que pot fer front als reptes col·lectius que té plantejats perquè la seva força li ve de la seva gent, de la seva ànima, de tots plegats. Som perquè volem ser, sense demanar permís a ningú, sense haver de demanar perdó per ser com som, sense sentir-nos ofegats en un estat que ni ens respecta ni ens vol. i som una majoria. Som una gran majoria de catalans que volem construir l'Estat. Una gran majoria de catalans que estem il·lusionats. Ens poden dir ingenus, ens poden amenaçar, ens poden fins i tot intentar espantar, però ara ja no ens robaran el somni. Perquè ja no és només el somni d'un infant o d'un jove, ni només el somni d'una militant de la JNC ni només el somni de tota una organització política juvenil. Aquest ja no és només el somni del partit, ni tan sols només el somni del president. El somni de la Catalunya, nou estat d'Europa, és ja de la gran majoria. Avui, Sortim d'aquí amb un mandat inequívoc de la militància, dels delegats i delegades d'aquest 17è Congrés de la JNC. La JNC serà garantia de que esgotades totes les vies per consultar el poble, instarem a Convergència Democràtica de Catalunya a que presenti al Parlament una proposta de resolució per declarar la independència del nostre país. fer una consulta i ens poden clausurar les urnes. Podem fer una declaració d'independència i ens poden dissoldre el Parlament. Militants de la Joventut Nacionalista de Catalunya. Podem guanyar o podem perdre, però no hi ha derrota en el cor de qui lluita. Moltes gràcies.